Fa molt i molt de temps, en un país molt i molt llunyà, bé, no tan llunyà, era aquí al cantó, al castell de Montsoriu, quan un jove, vasall del vescomte, es va decidir casar amb una de les noies més maques de les rodalies. I per satisfer el tribut de vassallatge, li va presentar la núvia al vescomte. L'endemà, en aclarir, el jove va pujar al castell per recuperar la seva estimada. En arribar a dalt, els guàrdies li digueren que havia d'esperar 3 dies més. El dia que feia 4, el jove va tornar al castell, disposat a fer el que fos per recuperar la seva estimada. Un cop a dalt, el mateix vescomte el va rebre i li tornà la dona amb paraules burletes. El jove, en aquell moment ple d'ira, va treure la daga i li clavà en el cor del vescomte. Sense que cap guàrdia ho pogués impedir, el jove matrimoni va fugir muntanya avall. Tot el poble estava a favor i conta la llegenda que d'aquest moviment va ser l'inici de la Guerra dels Remences.